Joan Tardà, ja s'ha dit que diria, jo ara només hauria de donar la benedicció final, però si fos una benedicció en Joan s'enfadaria. I no la donaré. Mira, jo estic molt content de tornar a ser aquí, i si les coses van bé aniré venint, oi? Fins que em feu fora. Perquè em penso que val la pena que ens recordem algunes coses. Primera, tenim l'única llista europea estrictament nacional. L'única. No n'hi ha cap altra. És una llista amb membres del Principat, del País Valencià, de les Illes, que s'aguanta sola, que no va en coalició amb ningú. Tenim a més l'ambició de treure molts vots, tants com puguem. No, com diuen algunes veus malicioses, per fer mal al procés. Com podem fer mal al procés aquells que en som la garantia? Ara siguem més francs, que no m'ho explicaré en Joan. En som la garantia, no podem fer mal al procés. I per tant, tampoc no és veritat que puguem perjudicar, encara que guanyéssim, cosa que ens agradaria, que poguéssim perjudicar el president de la Generalitat. De cap manera, perquè ell també és en el procés. I perquè el procés de fer no és ni d'ell ni nostre, és del poble. Això és d'una importància absolutament extraordinària. Quan alguns em comenten és que el president de la Generalitat es va llançar a la piscina. Dic, home, més ell li vam llançar. El poble li va llançar. L'únic problema que tenia era mirar si a la piscina hi havia aigua o en Duran Lleida. Hi havia de mirar i veure qui hi havia a la piscina. Era una altra cosa, això. Però de fet ja va llançar. I ho va fer amb dignitat i amb habilitat. I per tant n'hem d'estar contents. Tots aquells que el 12 de desembre passat van acordar data i pregunta, el 9 de novembre, tots aquells fan camí amb nosaltres. I amb ells, en aquest procés, no ens barallarem. També ho dic Joan, no ens barallarem en cap cas. I quan dius, és que vostè li agradaria arribar a primer sol, dic, mira, no he vingut a fer una cursa de cavalls, ara amb tota franquesa. He vingut a veure si entre tots podem recolzar el poble que s'ha posat en marxa.